Avui, 1er de maig, tornem als carrers després d'un any que vam omplir les xarxes. Un 1er de maig que, com heu vist, és un 1er de maig mullat, però això és la mateixa evidència de que el sindicalisme sempre es mulla. Portem un any mullant-nos centre de treball a centre de treball, defensant la salut per la nostra gent i defensant els llocs de treball. Un 1er de maig molt clar de derogació de les reformes laborals de manera immediata. Cal una sortida digna a la crisi. I un exemple molt clar és els expedients de regulació d'ocupació que ens estan caient sense justificació de la indústria, de la banca. A la banca li hauríem de preguntar a on estan els beneficis dels ICOs Covid. Serviran per pagar les indemnitzacions? Per tant, mobilització. Mobilització perquè està començant a sortir ja de la pandèmia sanitària. La vacunació avança. El que no pot ser és que el que es cronifiqui sigui la pandèmia laboral, la pandèmia de la precarietat, la pandèmia de l'explotació laboral. No deixarem passar cap ERO que suposi destrucció de treball, però per això es fa imprescindible que el govern de l'Estat decideixi si està en nosaltres i en l'acord de govern que va signar per la derogació d'aspectes de la reforma laboral o està amb la COE i els poderosos per retallar. Ha de decidir ja. La sortida de la crisi depèn de la derogació de les reformes laborals. I al mateix temps, un 1er de maig per demanar una societat més justa, una societat en què hi cap tothom menys els feixistes i els maltractadors, una societat que la volem de totes i tots, vinguin d'on vinguin. Per tant, un 1er de maig per una sortida digna a la crisi i per una societat millor.